Som a la Vall del Cardós, al final de la Vall del Cardós, al municipi de Lladorre, però al poble de Tavascan, al final de la vall, ja pujant cap a les muntanyes que duen al port que du a França, que està aquí mateix. I el casal va començar aquí perquè jo era educador de joves, de nois de 12 a 16 anys, i tenia un amic, l'Enric Feixat, que té una casa a Noarre, que és un grup de cases de bordes de pastor que estan a 1.600 metres, més amunt, i vam estar fent això durant 5 anys allà dalt. Ell ens ajudava amb tota la logística, pujar el menjar amb el seu 4x4, traslladar-lo. Eren pocs nanos, vam començar un grup de 11, després va ser un grup de 8 i sempre era un número que envoltava els 15. Fins a l'any 1999 vam fer 5 anys allà, un any no es va poder fer per problemes al casal. Dormíem per allà com podíem, amb tendes, que ens deixava acampar un pastor, el Salvador Jaques, i els nanos estaven habituats a fer les seves necessitats tot al camp i dutxar-se amb una galleda al camp. I la Roser, la presidenta del casal, era la cuinera. A l'any 2000 no vam poder fer-lo allà per logística, hi van haver molts problemes, i vam trobar aquest càmping que està a 1.300 metres més avall, però que té els serveis del càmping i que ens permet que els nens i nenes, els nois i noies i els joves puguin tenir una situació una mica més còmoda. Vam parlar amb el Salvador i l'Àngels a l'any 2000, ens van permetre estar en aquesta part dels jocs del càmping, i des de l'any 2000 no hem parat de fer activitats a aquest càmping fins al dia d'avui, 2019. Fins fa poc solament anaven els nanos del Raval, i posteriorment comencen a venir nanos l'any passat de Santa Coloma de Gramenet, aquest any del Besòs. Pel que fa als camps de treball sí que van anar canviant i van començar aquí. El camp de treball amb joves va començar aquí l'any 2015, amb un camp de treball del Raval que va fer aquí, arreglant la carretera i desforestant, i arreglant un castell que hi ha aquí, quan hi havia una arqueòloga. Després van anar canviant i actualment els camps de treball es fan a 3 llocs diferents, amb els nois de Badalona, de Santa Coloma i del Raval, que van tornant-se, i ara en aquests moments tenim els joves del Badalona. I és una manera que tot ha començat aquí, va començar el 1994, quan l'Enric Feixat em va dir: escolta, voldries venir allà i jo t'ajudo a muntar això? Gràcies a això, i diríem a tota una colla de gent a la vall que coneix el casal, que l'ajuda, que s'estima el casal i que vol que el casal segueixi col·laborant amb aquestes activitats aquí a la Vall del Cardós. Bé, la vall aquesta del Cardós té una cosa, que és una vall molt farèstega del Pirineu, ja quasi arribant a l'Axial, que seria l'Aneto i tota la part d'Osca, i per tant és un Pirineu molt farèstec que aquests nanos no estan habituats. És la primera vegada, van a Planoles, van a altres llocs, però no aquí. Es troben en un entorn totalment diferent, que moltes vegades els descol·loca, i amb alguns els atreu molt. Per exemple, els nois que venen del Pakistan els atreu molt venir aquí. Els altres els descol·loca, va bé perquè aguanten 9 dies o 8 dies, és l'única vegada que dormen en tendes moltes vegades, els mosquits, el dormir a terra, el menjar a terra, el fer excursions a la muntanya, però que quan estan aquí, ara quan estem a punt ja d'acabar el campament, ells diuen: volem tornar, però quan poden retornen. Hi ha joves que retornen aquí i ens hem trobat que des que va aparèixer, que els joves llavors ara tenen 40-41 anys, els que van començar, hi ha joves que han vingut amb la família aquí al càmping, no? Llavors, a ells els és molt important. A partir d'aquesta experiència del campament apareixen els camps de treball, que ens semblen una experiència molt interessant perquè són 3 models de camp de treball diferents, a 3 entorns diferents de Catalunya, platja de Cambrils, muntanya mitjana d'Olot, alta muntanya d'aquí, amb 3 col·lectius: ajuda a arreglar les carreteres i l'espai, la gent gran i els malalts d'Alzheimer, o col·laborar amb els joves dels scouts d'Olot i ajudar l'Ajuntament d'Olot. Penso que és un treball molt important pels joves perquè miren de tu a tu a la gent. Es troben que ells són valorats i ells poden parlar amb la gent perquè estan col·laborant en millorar la vida d'aquestes persones i, per tant, de retruc, els millora la seva pròpia vida.